Ajustes la posició de cames, col·loques el gest a les mans, sobretot que l'esquena estigui estirada, estigui recta, la barbeta lleugerament recollida, tanques els ulls suaument i t'observes en aquesta actitud, Siddhasana. I t'observes a tu, amb els ulls tancats, t'obres a l'experiència d'observar-te sense esperar res, només observar-te. Creant així un estat de presència continuada a partir d'aquesta observació de tu asseguda, assegut d'aquesta manera. I a partir d'aquí, estant present a la posició, per continuar amb aquesta actitud de centrament, de concentració, de presència continuada, vas a buscar el moviment natural de la respiració i el seu so, Ujjayi. Captada la posició, captada la respiració i el seu so Ujjayi, et disposes a practicar pranayama, que és l'art d'expansionar l'energia vital i equilibrar l'energia mental. Et proposo un pranayama altern que té el nom de Surya Veda Pranayama o pranayama solar. És un pranayama altern, el que es busca és activar la teva energia vital i calmar encara més la teva energia mental. Per practicar aquest Surya Veda Pranayama o pranayama solar, desfas la posició de la mà dreta, reuneixes els dits índex i mig i col·loques les yemas de los dedos índice y medio en el punto entre las dos cejas. En cap cas en el front, és en aquest punt entre les dues celles, el punt entre les dues cejas, que com sempre t'explico que si fas uns petits cercles has de comprovar que en aquest punt, entre les dues cejas, hi ha una pequeña cavidad, hi ha una petita cavitat, doncs aquí és en aquest punt on has de pressionar. És un espai de ressonància és un espai de meditació. El que fem és, a més del pranayama, activar aquest espai d'observació interior. Acostes el dit polze, dedo pulgar, en la aleta derecha de la nariz, dit anular en la aleta izquierda. El dit petit queda lliure. Estàs a la posició, estàs a la respiració, amb Ujjayi. Per començar, buides l'aire pels dos conductes. Això és una fase d'accés, buides l'aire pels dos conductes. Fas una pausa, selles el conducte esquerre, inhales pel dret, lentament, suaument, còmodament. Quan creus suficient, fas una pausa, selles el dret, obres l'esquerra i buides pel conducte esquerre, lentament, suaument, còmodament. Quan creus suficient, fas una pausa i tornes a començar. En definitiva, inhalant pel dret, lentament, suaument, còmodament, pausa, canviant els dits de les mans i exhalant per l'esquerra. Quan creus suficient, pausa i tornes a començar. Activant la teva energia vital a l'inhalar pel dret i calmant la teva energia mental a l'exhalar per l'esquerra. I vas practicant Surya Veda Pranayama o respiració solar. Inhalant pel dret, pausa, exhalant per l'esquerra, pausa, buscant el teu ritme, que sigui còmode, que sigui moderat, res de ràpid, res de brusc.
Ara, a més, inhalar pel dret, pausa, exhalar per l'esquerra, pausa i tornar a començar. Mentalment repeteixes, quan inhales pel dret, vitalitat, i quan exhales per l'esquerra, calma. Vas repetint a més la paraula, quan inhales pel conducte dret, vitalitat, quan exhales pel conducte esquerre, mentalment, calma. Vitalitat, calma. 3 vegades més en tots aquests elements. Acabes buidant pel conducte esquerre, desfas la posició de la mà dreta, sospires, badalles, i te'n vas a l'espai, precisament aquest espai que has activat, has estimulat amb els 2 dits, índex i mig, el punt entre les 2 celles, i amb els ulls tancats observes aquest espai. Te vas al punto entre las 2 cejas, con los ojos cerrados, y observas ese espacio. Ahora vacío. I ara projectes sobre aquest espai, entre les 2 celles, aquest espai que ara està buit, projectes mentalment 3 vegades la vibració del mantra Om. Projectes 3 vegades la vibració del mantra Om. Mentalment. I observes de nou aquest espai buit. Molt bé, surts d'aquest espai buit entre les 2 celles, sales d'este espacio frontal, connectes de nou amb la respiració en Ujjayi. Connectes amb la posició d'observació interior, amb la sensació que t'ha deixat aquesta sessió d'avui, i ara et dones gràcies per haver-te dedicat a aquesta sessió, a la vegada que ens ho agraïm mútuament. I per segellar aquesta actitud d'agraïment, desfas la posició de les mans, centre del pit, inhales, i a l'exhalar inclines el cap, a senyal de gratitud. Hari Om Tat Sat, bon cap de setmana, gràcies per tot, Namaste, fins aviat.